Bona tarda a tothom. Bueno, un dijous més estem aquí en directe per fer els lives per conèixer l'actualitat de les curses per muntanya i avui tenim un crac com és el Jan Castillo que, amb només 16 anys va pujar i baixar el Pedraforca en 59 minuts. A veure què ens explica el bo del Jan. Hola? Bona tarda. Et veu bé? Se't veu perfecte. Perfecte. A veure si ets... sí. Bueno, ja m'has dit que estàs una mica encostipat, esperem que Una et mica. cuidis. Sí. Ja estàs de vacances? Estàs a punt de començar ja el batxillerat o...? Sí. Ara d'aquí poc ja comença el primer de batxillerat i bé, aprofitar una mica el que ens queda, no? Molt bé. Doncs res, explica'ns d'on et ve això del córrer per la muntanya, que t'hem vist que els últims 2 anys has fet una progressió brutal i explica'ns una mica com vas començar en el món de la muntanya. Bé, doncs, primer de tot vaig començar corrent una mica així per Barcelona, només perquè m'agradava, i també corria una mica per aquí a Collsuspina amb uns nois que corrien per aquí, i aleshores jo crec que el punt més important va ser quan vaig entrar a l'escola de trall del Moianès. Diguéssim que m'ho van ensenyar tot, no? Vaig tenir la sort de conèixer el Ferran Albuqués, que és el que ho porta, i aleshores a partir d'aquí vam començar a planificar bé els entrenaments, em va parlar del Centre de Tecnificació de Catalunya i una mica vam començar una mica en sèrio, no? I aquí va ser a l'inici. O sigui que no et ve de família, o sigui, no tens ni pares, ni cosins, ni germans que facin curses per muntanya, o sigui, no ve de família, sinó una cosa que va sortir de tu. Sí, bueno, sí que anava una mica en bici amb el meu pare i fèiem unes caminades i tal, però la veritat és que córrer sí que no... Cap familiar meu corre, ara el meu pare s'hi ha posat, ara fa una mica, però realment no massa. Molt bé, que vas començar a l'escola de trail del Moianès farà 3 anys, no? Sí, exacte. Ara fa 3, sí. Ara aquest serà el 4. I com vas arribar a l'escola de trail? Que algú et va dir que hi havia algun centre de trail a Moià que poguessis aprofitar això de les curses o com et vas enterar d'això? Doncs és això, primer només corria per Barcelona i una mica també per Collsuspina, i al cap d'una mica de temps volia córrer amb més gent, volia aprendre'n i posar-me una mica en sèrio, no? I aleshores vaig sentir parlar que hi havia aquí una escola de trail i m'hi vaig informar una mica, vaig parlar amb el Ferran i de seguida em va cridar l'atenció, vaig anar-hi una setmana de prova i vaig veure que allò, diguéssim, era el que m'agradava, no? Perquè no només m'agradava molt córrer, sinó com es feien les coses, la gent que hi havia, els companys, les companyes, i aleshores ja vaig decidir que havia de quedar-m'hi, diguéssim. Molt bé. Què destacaries del grup de l'escola de trail? Ja el rotllo, ja compartiu, a part de l'afició, doncs compartiu altres aficions. Què destacaries del grup de trail? Home, així com a destacar, jo penso que el suport, no? Perquè, o sigui, és a dir, els entrenaments, quan toquen entrenos durs, estar allà acompanyat, diguéssim, tot l'ambient que s'hi crea, no? Que és un molt bon rotllo quan esteu fent sèries, no sé, és una mica... Jo crec que el que més m'agrada és l'ambient i sobretot el suport, que per part de companys tècnics, sempre el suport que rebo jo i que reben els altres també, no? Que jo crec que és el que més destacaria, no?, de l'escola de trail, que, l'acompanyament i l'ambient. Jo crec que l'ambient és el més xulo. Bueno, recordem que si hi ha algú que té alguna pregunta a fer, que la fiqui aquí sota, que després li comentarem al Jan, que segur que respondrà tot el que ens pregunti. Sí. Al centre de tecnificació vas començar, que farà un parell d'anys, no, també? Sí, ara
ara aquest és el segon, ara el que s'acaba seria el segon any. I sí, de fet, vaig entrar a l'escola de trail i el Ferran, que és el tècnic, em va parlar una mica d'aquest centre, que vaig buscar informació i per mi era un somni, no? Era com, buah, centre, tant de bo poder entrar, no? I vam començar a preparar les proves i cada setembre es fan unes proves que, bueno, són obertes a tothom, hi pot anar qui vulgui, a menor de 20 anys, em sembla que és. I aleshores és això, ara fa 2 anys i vaig tenir la sort de les primeres proves ja poder entrar i ara des de... Que també jo crec que abans el que parlàvem de l'ambient que hi ha en aquesta escola de trail també és una mica el que hi ha al centre, no? Que coneixes igual, o sigui, gent que li agrada el mateix que tu, no? La mateixa passió i l'ambient que hi ha també és molt, molt xulo. Molt bé. Bueno, hem parlat tant amb el Pere Rullant com el teu entrenador, el Ferran, i ens ha dit que ets un tio, bueno, un xaval molt trempat, que destaquen de tu la teva humilitat, que això és molt de destacar, sobretot els que sou tan joves, de sempre tocar de peus a terra. I bueno, com combines l'estudi amb els entrenaments? Et colla molt el Ferran o et deixa fer o teniu alguna pauta a fer? Doncs la veritat és que amb el Ferran jo trobo que tinc molta sort perquè ara he fet quart d'ESO i sí que hi havia a vegades, sobretot a les setmanes d'exàmens, no? Una mica més d'agòbio, ostres, jo em considero bastant... M'agòbio molt fàcilment, saps? És a dir, és com que quan tinc moltes coses a fer les he de gestionar bé, no? I aleshores amb el Ferran sempre he tingut la sort que parlem gairebé cada dia. De fet, és amb una de les persones que més parlo, perquè si hi ha algun dia que no tinc temps per fer aquell entreno, de seguida el modifiquem. Si hi ha un dia que estic més cansat per, jo què sé, per qualsevol cosa, per estudis o perquè no és el dia, ho parlem i ràpidament ho modifiquem. I de moment la veritat és que no m'ha costat molt, diguéssim, quadrar-ho tot, estudis i entrenaments. De fet, jo crec que és una cosa que m'ajuda, no? Entrenar i després estudiar, jo crec que més que una cosa que em costi de quadrar, m'ho quadra tot, no? Més ben dit. I de moment tot superbé, la veritat. I amb el Ferran és això. Dies de més cansament, dies que he d'estudiar molt i dic, escolta, em podria canviar avui aquesta tirada llarga per demà, que tindré més temps, i de seguida em diu que sí i cap mena de problema. Molt bé. Bueno, aquest any comences primer de batxillerat, no? Sí. Ja tens més o menys... Bueno, encara ets molt jove, però bueno, no sé si tens alguna idea de què és el que t'agradaria fer, si voldries dedicar precisament a això, en l'àmbit de l'esport, fer INEF o fer alguna cosa que dintre del món de l'esport? Home, sí, a mi, córrer per muntanya és la meva passió, no? Una mica la meva vida. Tinc clar que vull seguir aquest camí. Aleshores, ara per ara, l'any que ve, faré el batxillerat científic perquè m'agrada molt la biologia, el cos humà, m'interessa molt. I després, alguna així, que ja ho veig lluny, però que és on m'agradaria enfocar-me, una mica cap a la fisioteràpia, em crida molt l'atenció, però em crida també molt l'atenció el nutricionisme, hi ha, no sé, moltes coses que em crida l'atenció INEF, per tant no sé molt ben cap on tirar. I, bueno, clar, i després tot això de curses per muntanya, si m'hi podria arribar a dedicar, jo penso que això s'ha de tenir molt nivell, no? Però el que sí que sé és que m'encantaria poder-ho compaginar, no? Bueno, dedicar-m'hi no ho sé, però tant de bo, jo què sé, tenir una consulta de fisioteràpia i poder anar a córrer als matins i poder seguir entrenant i no sé, jo una mica on voldria arribar. Bueno, saps que la FEC, bueno, jo també formo part de la FEC, jo he estat molts anys a l'àrea tècnica esportiva, he vist molts nanos créixer dintre del centre de tecnificació, ara estic a l'apartat del Departament de Comunicació i conec a totes les persones que formen part del centre de tecnificació i la veritat és que hi ha un equipàs al darrere. Suposo que saps que hi ha el Fernando Rosa, que és el fisioterapeuta de la selecció catalana, i mira, si al final, per lo que sigui, doncs necessites i et ve d'acord de fer això de la fisioteràpia, doncs mira, ja tens algú a la federació amb qui poder consultar i poder intercanviar idees. Home, això seria estupendo, no? Sí, i tant. Molt bé, doncs, bueno, ja passem... A veure, tenia aquí diverses preguntes que, a veure, comenten
Que si tens algun referent en el món de l'esport. Si tinc algun referent. Algun referent, si tens algun ídol, alguna persona que diguis, hòstia, mira, és que em fixo a, sigui el Kilian, sigui Pau Capell, sigui Sheila, sigui algú de tenificació. Tens algun ídol que t'agradaria seguir o segueixes en aquest cas? Bé, jo com a referent, jo diria... Jo en tinc molts, no? Amb gent que m'hi fixo, començant una mica pels meus companys del centre, els més grans, no? Aquests ja són referents realment, no? Que porten més anys, que ho gaudeixen tant com jo, saps? I això ja serien una mica referents. Després, el meu entrenador, el Ferran Albuquerque, per mi també és un referent, no? I després així, bueno, tots els llibres del Kilian gairebé tots me'ls he llegit, no? També és el Kilian, no? Més que referent és d'un altre planeta, no? I el Pere Rullant també, o sigui, de referents, la veritat és que en tinc molts, hòstia, de gent de dir, uah, veus, així, no sé, una mica tots aquests, jo diria. Molt bé, a veure, què més? Bueno, repassem, si vols, diguéssim, l'any passat, l'any 2019, que va ser l'any en el qual vas començar a fer resultats, no?, a nivell esportiu. Tinc aquí apuntat que vas quedar campió de Catalunya cadet de curses verticals, que vas quedar tercer a la cursa de Coma Pedrosa, que tela, perquè la cursa de Coma Pedrosa és un carrerón, i després vas guanyar la cursa de la Barrana, la curta. Bueno, no sé si tu esperaves tenir aquests resultats o com van això, com et vas trobar, com vas veure aquest 2019? Buah, ostres, doncs, és que el 2019, tu ho has dit, és el primer any, diguéssim, que començo a donar resultats, i no només això, sinó que també començo a competir més seriosament, que em quadro més els entrenaments i tot plegat. I la veritat és que, com que venia tot de nou, era com, ostres, sí que preparàvem les curses, és a dir, la Marrana, les Kerris com a Pedrosa, les preparàvem, però amb el Ferran mai hem dit de preparem aquesta cursa per guanyar-la o per fer podi, o sempre una mica intentar buscar el màxim rendiment, passar-t'ho bé i donar el millor de tu mateix, no? I la veritat és que ha sigut, el 2019 va ser un any, hòstia, que considero que vaig tenir molt bona sort, no?, també, perquè cursa que anava, ostres, cursa que em trobava bé gairebé totes, no? I la veritat és que amb molta sort. Les Kerris com a Pedrosa va ser una cursa, ostres, que la recordaré tota la vida, no està pujant. Els primers els vaig deixar anar al seu ritme, que anaven molt forts, i després a la baixada veure que anava dins del podi i, no sé, tot ve de nou, no? El 2019 és això, que no havia competit mai en sèrio, no havia fet mai cap podi i ostres, doncs és això, que cada cursa que feia era com, buah, que un subidon. Sí, realment sí. I, no sé, una mica això, jo crec. Molt bé. Bueno, no sé, tens algun tipus d'alimentació? Des del centre de tecnificació heu començat o des de l'escola heu començat a treballar el tema de l'alimentació, de la nutrició, o vas una mica per lliure, de moment? És a dir, sí que en el centre ens han fet algunes xerrades i ens han parlat molt del tema nutrició i també, diguéssim, et recomanen una mica cuidar-te, no?, mínimament, però així d'anar a un nutricionista o portar una dieta o així, no, jo no em porto cap. Sí que intento cuidar-me, però jo em considero que m'agrada molt menjar, no? I aleshores a vegades em tira més algunes coses. En època de competició o abans d'una cursa intento, doncs, ostres, regular-me una mica, no? Sobretot tot el que és de forn, a mi m'encanten les pastes, tot això, intento regular-me una mica, però dieta com a tal no em porto cap. Sí que és això que en el centre ens ho diuen una mica o ens diuen podríeu cuidar-vos i tot això i han fet algunes xerrades, però dieta no em porto. I la Nutella la toques o no? És que, veus, Nutella no em menjo massa. No ets de Nutella? No, però m'agrada, Però el que sí que menjo a vegades és això, canyes de... Aquí tenim un forn a Collsuspina, que està boníssim, no? I, ostres, una canya o alguna així, una coca de xocolata, sí que em menjo, sí. Aquí ens pregunten alguna cosa d'Adidas T-Rex. Què és Adidas T-Rex? Bé, doncs que aquest 2019 també, bueno, de fet 2020 més aviat, també he tingut la sort de poder comptar amb el suport d'Adidas, no? Una col·laboració
que bueno, van contactar... Bona vista. Sí, van contactar amb el meu entrenador i és això, una col·laboració, i em van donant material i em conviden a alguns events, que molt xulos tots, i la veritat és que és una sort també, perquè ajuda econòmicament i també et sents una mica part d'una altra família, no? La veritat és que molt content amb això. Diu, que bé que parles, hòstia. Res, Hi ha algú... I entre altres preguntes veig aquí també que si ets capaç de pujar i baixar el Grony en 10 minuts. No, res. Això és... Que estan de cachondeo. Sí, no. El Grony és una muntanya que tenim aquí, un petit turó d'aquí Collsuspina. Res, bueno, no podria pujar en 10 minuts ni baixar-lo, Bueno, si vols, parlem de... Bueno, vas saltar a la palestra quan farà ja? Un mes, 15 dies del tema del Pedraforca? Sí, ara, ostres, doncs no t'ho sabria dir. Jo crec que no arriba... Jo també he perdut una mica el tempus, però crec que sí, farà 3 setmanes que vas fer... Sí. Fa 3 setmanes. Bueno, explica'ns com va anar, com et vas plantejar el tema del rècord, si va ser una cosa buscada, si va ser arrel del rècord de l'Andreu Simón, o com va anar el tema del Pedraforca? Doncs just un mes abans del Pedraforca, és a dir, del dia que vam anar a fer el repte, hi havia campionats de Catalunya. Hi havia campionats de Catalunya que s'havien aplaçat i la setmana abans els van anul·lar per tot el tema del coronavirus, no? Que clar, era molt difícil dur a terme una cursa com un campionat de Catalunya. I jo crec que tant jo com molts dels meus companys estàvem supermotivats, no? Campionat de Catalunya, entrenant, tens un objectiu. I aleshores, diguéssim que quan van anul·lar, et desmotives una mica perquè has estat entrenant per allò i de sobte, pum, ho anulen. Però aleshores el Ferran Albuquerque va dir, escolta, i si ens mirem un repte, alguna cosa que ens motivi, no? Tant a ell com a mi, i doncs entrenar de cara a un objectiu. I com que el Pedraforca, diguéssim, que és una de les primeres muntanyes així que vaig pujar i que hi tinc un record especial, vam dir, doncs mira, podríem proposar-nos una mica, com el que va fer l'Andreu Simón, pujar i baixar al màxim de ràpid. Res més, vull dir, el meu objectiu era pujar i baixar al màxim de ràpid sense ni pensar en rècords, ni baixar de l'hora, ni molt menys. I aleshores em vaig motivar i vam començar a entrenar per això. I diguéssim que neix una mica que anul·lessin els campionats de Catalunya. O sigui, ho vas preparar específicament, vas anar setmanes abans d'entrenar sobre el terreny, perquè a més tinc apuntat aquí que de moment tens el tercer millor temps en pujada, que això ja és dir molt. Vas pujar en 42 minuts, per darrere de Manuel Merillas que va fer 39,50 i el Fight que va fer 40 i poc, o sigui que està molt bé. O sigui que a la pujada, què vas entrenar més específicament? El que era la pujada o la baixada? Ostres, és que això del tercer millor temps jo no ho sé, la veritat, però realment... Sí, ja t'ho certifiquem que sí, que és així. No ho sé, però a mi sempre m'ha agradat pujar i em sento més còmode pujant i per tant vam entrenar una mica més la baixada. O sigui, perquè de fet les setmanes abans vaig anar un cop amb uns amics del centre, vaig després anar-hi amb el meu pare a mirar una mica el terreny, no? Amb el meu entrenador, i vaig calcular una mica els temps que havien fet els pros per veure una mica quan estava de lluny, no? Realment. I vaig veure que a la baixada, ostres, és que em treien una barbaritat, vull dir que volen, aquests que en saben volen. I aleshores vam entrenar més la baixada, no? Vam fer bastanta tècnica de baixada i bé, sobretot vam entrenar la baixada. I la pujada realment vaig mirar-me una mica els temps que hi havia a cada lloc, una mica a l'Strava, no? Vaig estar cotillejant, però realment no, a part de les sèries i tot això, no ens hi vam fixar tant com potser en la baixada, que era el que més em feia por d'aquest repte, si ho volia intentar fer-ho al màxim ràpid. Una de les coses que ens va agradar molt és que ho vas fer acompanyat dels teus. I això ens agrada molt, aquests reptes en els quals ja forma part la família, forma part el teu tècnic. La veritat és que
ho havíeu preparat així? O sigui que aquell dia anaves acompanyat perquè t'animessin i va anar així la cosa, o sigui... O sigui, a mi em feia una mica de vergonya que vinguessin... És a dir, el Ferran em va dir, mira, els hi direm a tots els del Tram Moianès. I jo vaig dir, ostres, és que em feia una mica de vergonya que vinguessin allà només per mi, no?, a animar. Però el Ferran estava molt convençut i ells, ostres, també semblaven motivats i la veritat és que em van ajudar moltíssim. I a sobre, en l'últim moment, també s'hi van afegir uns amics d'aquí Collsospina, que, bé, de fet, va venir molta gent i la veritat és que és una de les coses que més recordo, no?, d'aquesta tarda, d'estar allà acompanyat, d'arribar i tota aquella gent, de tenir el meu pare amb un amic meu a dalt al cim esperant-me, al mig del recorregut, és a dir, la veritat és que és una cosa bueno, que, ostres, que et sents acompanyat, no?, acompanyat, motivat i és un tresor tenir gent així que diguéssim que et fa el camí més fàcil, no?, perquè a la pujada em van ajudar molt, a la baixada també, i sí, vaig tenir molta sort. Et sents còmode amb les curses verticals o amb quina distància et sents còmode? Creus que et pots especialitzar només en verticals o penses que fins a mitja marató és la teva distància ideal? Bé, doncs, ostres, no ho sé, és que no sóc gaire expert, no?, perquè tampoc he fet moltes curses, però ara el que és recomanable per la meva edat és fer curses d'11 quilòmetres, no?, 10, 9 i mig, i per tant és una distància que amb el centre això ho treballem molt, no? Cada edat té una mica, per no lesionar-te sobretot, per no passar-te, doncs té una mica la distància que toca. Per tant, jo sentir-me més còmode, m'agraden més i gaudeixo més, jo crec, les curses en línia, però suposo que és més estona, les gaudeixo més, però les curses verticals m'encanta perquè també m'agrada patir, no? M'agrada, ostres, aquella sensació de pujar, però així com a preferida no en tinc cap, la veritat. Les dues... Bueno, ja suposo que a mesura que vagis fent amb l'experiència doncs aniràs veient. Sí. Ara que tothom fa ultratrail, suposo que això ja queda massa lluny o algun dia t'agradaria fer alguna ultra? Home, sí, algun dia seria... Bueno, a mi m'encantaria, no?, algun dia, però queda molt lluny. Ara, de moment, encara acabar de fotre-li canya, diguéssim, a la distància d'11 quilòmetres, després d'aquí uns anys passar a mitja marató i després ja ho veurem. Però sí, a mi m'agradaria, o sigui... Bueno, és que és normal, no? Veus el Pau Capell... No, clar. Sí. Tot té els seus passos, sí. Fas entrenament creuat? O sigui, a part de córrer, fas bici, fas esquí a l'hivern o... Sí? Bueno, sí, amb el Ferran sí que fem bici, córrer, entrenament de força, core, propiocepció... Sí que treballem, diguéssim, totes les coses, però així com entrenament creuat, és això, la bici i ja està. Esquimo no en faig perquè, bé, de fet, no sé esquiar. He anat... És que per aquí hi ha algun malparit que ha ficat l'esquí para cuando. Bueno, m'encantaria. La veritat és que m'encantaria, però entre que no sé baixar massa bé i que també és car, no?, uns esquís i això, però sí que de cara a aquest hivern m'agradaria, a mi m'agradaria molt provar-ho. Em crida molt l'atenció, però és això que encara no m'hi he trobat, diguéssim... No ho domina. Sí, no ho domino, encara no ho domino. Però sí, em molaria molt, la veritat. Que sàpigues que a l'AFEC també hi ha el centre de tecnificació d'esquí de muntanya, que va ser el primer centre de tecnificació que va haver a nivell català i estatal, i que, bueno, que també hi ha uns tècnics que segurament t'ajudaran en aquest sentit si algun dia t'animes a fer esquí de muntanya. Bueno, sí, m'encantaria, però d'aquí a entrar en el centre de tecnificació d'esquí de muntanya em queda un camí molt llarg, perquè... Mira, el teu pare diu que volem esquiar. Em sembla que és el teu pare que diu que volem esquiar. Sí que ho és, sí. A ell també li agrada això, sí. Bueno, pues, i ara què? Ara que has fet això i, bueno, que aquest any ha sigut una mica raro perquè no va haver-hi competicions i tot depèn de que esperem que el 2020 doncs hi hagi, el 2021 en aquest cas, que hi hagi una represa de les competicions, però si no hi ha competicions, t'has plantejat fer alguna cosa, fer alguna cosa així
Doncs ara mateix la veritat és que no. Gaudir entrenant i ja aniran arribant les coses. Potser hi haurà campionat de Catalunya vertical, encara no se sap. I aleshores, si es fes, jo crec que seria un objectiu. Però no, ara objectiu no en tenim cap. No sé, gaudir, ara sobretot gaudir. Mira, tenim dues preguntes del tal Aaron Álvarez. Una diu que, Jan, ¿cuándo comenzaste? ¿Con cuántos kilómetros hacías por Barcelona? ¿Por qué zona? Bé, doncs, quants quilòmetres... És a dir, el primer any que vaig començar a córrer, jo entenia fer-ho bé amb més quilòmetres, no? I aleshores, cada dia que sortia volia fer més quilòmetres, la veritat. I, de fet, la primera cursa que vaig fer, ara fa 3 anys, va ser una mitja marató, però quan encara no estava al centre ni en el Trall Moianès. I aleshores, és això, quants quilòmetres? No ho sé, hi havia dies que sortia i més de 15, perquè és això, com més distància millor, pensava jo. I sort del Ferran i dels tècnics del centre de tecnificació que em van dir que no, que, home, és perillós, no? I per quina zona? Bé, per les Corts, vaig cap a la carretera de les Aigües, una mica això, entreno per Collserola quan estic a Barcelona. I quan estàs per Collsuspina, per on sols entrenar? Vas cap al Montseny o et quedes més per allà a la vora de Collsuspina? Ostres, doncs, clar, normalment, el Matagalls queda... el Montseny queda a mitja horeta, 40 minuts en cotxe, i per tant sí que hi anem. De fet, abans d'ahir vam anar a fer un test així al Matagalls, i sí, al Matagalls hi vaig bastant, però si no entreno per aquí a Collsuspina, que, ostres, jo considero que tinc bastanta sort aquí a Collsuspina, és molt bonic, a mi m'agrada molt. Bueno, no sé si hi ha algú que hi ha per aquí que vulgui fer alguna pregunta més al Jan, perquè crec que, bueno, ha estat força bé les preguntes. Hi ha algú aquí que et va fotent coses, sí. Que si l'Arona, que si no sé què, que si vols saber on entrenes. Suposo que és sí. Alguna admiradora. No, amics. Que com va anar per Ullater, el Víctor Puyal? Doncs mira, Ullater ara va ser fa 2 setmanes, la setmana just després del repte en el Pedraforca, i vaig patar molt fort. Vaig sortir com qualsevol altra cursa, no? Fort, una mica pendent una mica dels que anaven primers, i estàvem començant a pujar i em notava bé, és a dir, no em notava així especialment malament, no sé, em notava bé. I de sobte feia una mica més de pendent a la pujada, vaig començar a caminar i després, ostres, ja no vaig poder tornar a córrer a la pujada, és a dir, àcid làctic, em cremaven molt les cames, no sé, una mica marejat, un pet, un globus vaig agafar, brutal, que vaig anar a acabar-la. És a dir, que com va anar? No sé, malament no, perquè com diu el meu entrenador, no hi ha curses dolentes, no? És una experiència més. Sí, una experiència més. I sí, això em va demostrar que, ostres, encara em falta per conèixer el meu cos, perquè, ostres, petar així, crec que era el quilòmetre 3, potser, o 2,5, i vaig patar de mala manera. I sort que la cursa, la meva, eren 11 quilòmetres i hi havia bastanta baixada, i em vaig poder deixar anar i vaig arribar a meta, perquè si no se m'hauria fet molt més llarga del que se'm va fer. Però bé, no ho sé, no sempre es pot estar bé. Et vas quedar el dia següent per veure els cracs del Marc Pinsach, l'Aleix Domènech i la... no? No, m'hauria agradat, però no ens vam quedar. I de noies, ja al centre de tecnificació i a l'escola de trail hi ha forces noies, no? En el grup? Home, sí. En el centre de tecnificació n'hi ha moltes, sí. I són unes bèsties, totes elles corren moltíssim. I en l'escola de trail també n'hi ha moltes. En el grup de competició n'hi ha dues germanes, que també són molt bones i, bueno... Com es diuen? En l'escola de trail les dues germanes són la Laitz i la Uma. Molt bé, doncs ja estarem atents. Sí. Estarem atents que segurament, si ens ho dius tu, segurament deuen ser força bones. Sí, i tant. Molt bé, doncs mira, l'última pregunta. Alguna en especial, Trapella?
Amics divertits, no? Que fan broma. No, Ferran, no n'hi ha cap en especial. Maco. Ui, les noies, Jan. Aquí per aquí ja et volen encigalar, et volen lligar amb alguna. No, molt amics tots, molt amics. Molt bé. Doncs moltes gràcies per acceptar l'entrevista. T'augurem un futur molt, molt bo perquè hem vist aquesta progressió i esperem que segueixis en aquesta línia i segurament tots els resultats vindran. I a més, si fas cas als Ferran, sobretot, i al Pere Royan, segurament arribaràs molt lluny. I esperem veure'ns aviat amb alguna cursa i puguem tornar-te a fer una altra entrevista. Doncs moltes gràcies, Molt bé. Vinga, guapo. Que vagi bé. Adéu. Adéu. Adéu.